Hola amics, doncs avui és dissabte. Ahir vaig fer pràcticament la roba, rentar la roba i aquestes coses. Encara em queda alguna rentadora a dalt i avui és dissabte, he anat a la perruqueria i ara vaig a fer una mica de neteja de la casa, que tants dies tancada sembla que no, però també entra pols i s'embruta. He fet alguns canvis amb les plantes de la casa, de la terrassa. He tret el llimoner d'allà de l'habitació i l'he posat aquí perquè el veig més aquí a la sala que no a l'habitació. I vaig a netejar una mica. També vull fer alguna capsa de les golfes. O sigui que baixaré una capsa i continuarem depurant. Doncs, em voleu acompanyar? Anem allà. Ja veieu, el primer que he fet és escombrar tota la casa. Realment és que ens n'anem de vacances i sembla que tot està tancat i que ha de quedar-se bé, però no. En tornem a estar tot ple de pols i m'ha tocat escombrar tot, a dalt també, la terrassa, i després ja veieu, l'he passat a tota la superfície, tot el moble de la sala i la tauleta de la sala també. I he anat al meu quarto, també feia falta, perquè és blanc, i sembla que no es veu gaire, però després vas passant el drap i surt. Vidres que estaven tots una mica bruts. I després, fregar. Ja veieu que el bosc ja es posa a dalt, perquè ja sap que quan frego no el vull per allà al mig. I ara ja el veieu allà al fons, que li he tingut que dir al final que es fiqués a la seva caseta. I sí, es queda mentre jo frego, perquè si no, no hi ha manera de fregar. I també he donat un repàs a tot el lavabo, la mampara, les rajoles de dintre també les he repassat una mica, perquè me'n vaig anar, no ho vaig fer-ho, feia dies que no ho feia i ara feia falta. Ja veieu, una neteja normal i corrent d'un dissabte, perquè tot i que és festa o són vacances, però mira, a mi avui ja em donava gust veure-ho així, tot net i tot arreglat i tot endreçat. Després he posat una rentadora, havia posat una rentadora de la roba i també he volgut netejar la funda del sofà i ja la col·loco. Va una miqueta justeta, sembla que hauré de comprar una altra, però de moment fa el seu pes. Acabo de recollir. Mireu les plantes. Aquestes són les plantes que he posat en el dormitori, que abans tenia el llimoner. Avui pollastre a la planxa amb una amanideta, fruita aquí i després em menjaré un flam que tinc a la nevera. Dinassa. I ara vaig a buscar la capsa. Ja he acabat la neteja, he dinat, he descansat i ara vaig a fer la capsa. Us ensenyo la meva... A part que està molt desordenat, perquè vinc, deixo coses, poso coses i està molt desordenat. Però poquet a poquet, sense... De fet, no hi ha tantes de caixes, ja. Hi ha coses que estan fins i tot fora de la caixa. Però vaig a veure què és el que faig avui.
Bueno, finalment he decidit agafar una capsa de les més grans, però no he pogut baixar la capsa, pesava massa. Per tant, he agafat el carro i allà dintre hi ha coses i aquí hi ha coses. I aquesta capsa era d'escrap, bàsicament era d'escrap. Ja vaig posar tot el d'escrap en el moble, però va quedar aquesta capsa que hi ha molta cosa, llavors no tot m'ho quedaré, llavors vaig a veure què és el que faig. Bueno, doncs vaig a veure. Bueno, això és una talladora petita, que sí que me la quedaré. Això és un record d'una amiga meva, que també m'ho quedaré. Bueno, això és per estampar, també m'ho quedaré. Això no, això se'n va. Això és el de la reflexoteràpia que vaig fer. Aquí hi ha un curs de reflexoteràpia que no he fet servir mai més, he fet el curs, em va agradar molt, però aquí es queda la reflexoteràpia. Llavors aquí, això és un àlbum que està per fer. És curiós que el vaig començar a fer l'1 de gener del 2004, se'm va ocórrer fer un àlbum de cara al meu aniversari, que eren els 50 anys, i em feia il·lusió fer un recull dels 50 anys. I bueno, vaig fer unes quantes pàgines, a poquet, des de la meva infància, i el dia 27 de gener va morir el meu home i l'àlbum es va quedar parat. I és un àlbum que jo voldria continuar. El que passa és que no sé quan ho faré ni com el continuaré, però l'he guardat perquè el vull continuar. Per tant, això es queda amb mi. Això també és de la mateixa amiga, són regals de Nadal que em va donar. Això és una capseta com la que he fet servir abans al lavabo i també la faré servir. Això no. Aquí tinc uns quants instruments musicals que jo m'he comprat al llarg del temps i que, de moment els guardaré. No sé què faré amb els meus instruments perquè ocupen massa espai, però em resisteixo a deixar-los anar.
Això és dels panels i això és de netejar els pinzells. És una cosa molt pràctica. Això també és del panel. Bé, aquesta capsa podria llançar. Ara vaig a col·locar, a guardar aquestes coses que tinc aquí i continuo amb el carro. Això són les plaques de les portes, que les vaig posar aquí però cauen i em fa cosa de foradar porta o de posar-li. Per tant, la guardaré fins que vagi a casa meva. Ui, la tapa. Falta la tapa que es deu haver quedat a dalt. Què passa? Ens n'anem? Sí, però has d'estar quiet fins que estigui tot preparat, sí? Vale, anem. Bueno, ja veieu, he decidit, abans de que es faci fos ni res, ara fa molt bona temperatura, d'anar a treure el bosc, que així ja estarà, i el traurem una miqueta. El traurem una miqueta, que fa estona que està aquí, i res, em vaig a donar un volt. El que faré és que me n'aniré fins al centre, prendré un tallader i així serà un bon passeig. Avui la ciutat està molt tranquil·la. Bueno, ens hem anat a passejar fins al centre. En total hem estat quasi 2 hores. Sí que m'he assegut una estona en un bar, però han sigut 10 minuts o així, A mig camí m'he assegut a prendre un tallat i així ell també descansava, perquè és que no para, i el veieu, tota l'estona ensumar, i tot i que no t'hi va gaire, però encara l'haig d'anar rectificant. I ja al final de tot ja no ensumava tant, no, ja estava cansat. Però bueno, això li va bé perquè ell té molta energia. I de quan en quan, no ho faig cada dia, però de quan en quan ho faig. I ara el veureu, mireu, en el sofà. Estàs cansat? Sí. De tant caminar? Sí. Ai, senyor. T'ha anat bé el passeig, Està rendit. Sí? Guapo.